Hola, petits grans lectors! Avui les píndoles no us les oferiré jo, sinó que ho faran la Núria i la Sara, dues germanes del Club de Lectura Infantil. Us deixo amb elles. Fins després! Us vinc a recomanar aquest llibre, Nevermore i les proves de Murray and Crow. Va sobre una nena que arrossega una maledicció que la condemna a morir als 11 anys. Però un noi misteriós la va buscar enmig de la nit i la porta a una bruixa. Aquesta bruixa la protegirà del seu aniversari, amb bruixeria i màgia. I vosaltres creieu en la màgia? Has tingut un amic imaginari? Sí? Doncs això va aquest llibre. Els imaginaris. És d'una nena que es diu Amanda i el seu amic imaginari, en Roger. Ells dos passen grans aventures, però també corren grans perills. Voleu saber les aventures d'aquests dos amics? Doncs per això tindreu que llegir-vos el llibre dels imaginaris.